El proper dissabte 28 de setembre, Sant Andreu acollirà una nova edició de la Fira de la Cervesa Artesanal. Ja està en el calendari festiu de la nostra ciutat d'una forma permanent. No? Tothom ja eh, espera la festa major i també espera que quan passa la festa major visquem la, la Fira de la Cervesa. En total, seran vuit els productors que exposaran el seu producte, una exposició i tast que es podrà fer des de les 12 del migdia fins a la 1 de la matinada. Hi vindrà una xaranga eh, per amenitzar la festa eh, farem, bueno, farà com dos torns amb un petit descans per sopar. L'Ajuntament i l'agrupació de joves creuen que la festa està pensada per a totes les edats. Espai per tothom. Poden venir els nens, que és, o sigui, és a l'esplanada, eh, poden estar els nens per allà jugant i, i els pares alhora gaudir de, de les cerveses. Poden venir uns mateixos pel matí amb la família i per la nit tornar amb els amics. El regidor de Cultura, Juan Pablo Beas, lleu a la feina de l'Agrupació de Joves. És una activitat que, que organitzem amb l'Agrupació de Joves, que són qui posen doncs, la pell i la il·lusió i la passió en aquesta activitat. Estem molt contents i molt orgullosos de la col·laboració amb aquesta Agrupació de Joves, que fa moltes coses, les fa molt bé i, a més a més, eh, doncs amb, amb moltes ganes de que la gent s'ho passi bé. No? Una edició que espera poder arribar al miler de visitants, com així ha sigut en edicions anteriors.